Bona nit i benvinguts a Escrivint la Independència. El govern català aprova, amb el suport parlamentari d'Esquerra Republicana, uns pressupostos dramàtics que, per evitar carregar-se l'estat del benestar, suposaran noves taxes, privatitzacions i la venda de patrimoni. La batalla ideològica sobre l'economia és una de les batalles claus del procés sobiranista. Sense el dèficit fiscal i amb els diners que deu el govern espanyol a Catalunya, faríem els mateixos pressupostos? Què passa amb els diners de les farmàcies? Negligència del govern català o ofegament estratègic per part del ministre Montoro? Com s'utilitzarà la qüestió econòmica en el procés independentista? Per les dues parts, vull dir. Escoltem Montoro i Alicia Sánchez Camacho parlant d'aquest tema. Y lo que voy a pedirle al Gobierno de la Generalitat de Cataluña es que explique a los catalanes que la Generalitat no puede acudir a los mercados y al no acudir a los mercados, a los bancos, le está supliendo el Estado. Y el Estado, por tanto, está pagando, va a pagar a los proveedores, que tienen que tener la seguridad, todos los proveedores, las farmacias de Cataluña, de que pronto van a cobrar, muy pronto van a cobrar. Pero van a cobrar porque el Estado sí puede acceder a esa financiación. Ens sembla gravíssim que el govern de Catalunya hagi canviat la prioritat del pagament a les farmàcies en el fons de liquiditat autonòmic, que hagi enganyat els farmacèutics dient-los que no hi havia pagament del FLA per l'octubre, quan és fals, és mentida. Qui està pagant i ajudant a les farmàcies és el govern d'Espanya. Qui està enganyant i mentint fins i tot a les farmàcies és el govern de Catalunya, amb una actitud perversa, amb una actitud inacceptable, és una indecència i demostra el nivell tan baix en el que està caient el govern de Catalunya. Com deia, aquesta és una qüestió cabdal. Esperem que entre tots siguem capaços de tractar-la amb més rigorositat. Dubto que la insistència de Montoro defensant que Catalunya pot pagar gràcies al govern espanyol no acabi quallant a la societat catalana. Els catalans tenim clar qui punyeta financia aquí? Tenim clar de qui són els diners del FLA? Tenim clar per què depenem econòmicament d'Espanya? Aquesta informació cal que la tinguem clara per poder decidir. Aquests són els continguts del programa d'avui. Avui, a l'Escrivint la Independència, analitzem el debat sobre quina ha de ser la pregunta del referèndum. Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis, ens explica la dada d'avui. D'aquí a 5 anys ja no quedarà fons de pensions si ens quedem a Espanya. Visitem Bellvís, al Pla d'Urgell, i parlem amb el seu alcalde, Francesc Fabregat, sobre el procés independentista. Josep Maria Viladebadal, president de l'Associació de Municipis per la Independència, visita el nostre plató. I li fem el test del programa al secretari general de la UGT de Catalunya, Josep Maria Álvarez. S'acosta l'hora de la veritat. A finals d'any hi ha d'haver pregunta i data de la consulta, tal com diu l'acord de govern entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Arriba el moment en què els partits polítics han d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Hi haurà un ampli acord dels partits favorables al dret a decidir sobre la data i la pregunta. En un esmorzar de Nueva Economia Fòrum a principis d'aquesta setmana, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, defensava una pregunta clara sobre la independència, amb la possibilitat d'utilitzar conceptes potser més aglutinadors com estat lliure i sobirà. No, nosaltres tenim clar que la pregunta, ja ho he dit abans, s'ha de contestar amb un sí o amb un no. I què ha de fer referència a allò que la societat catalana vol que faci referència. És a dir, no podem preguntar sobre el federalisme. Per què? Perquè la gent no va sortir al carrer l'any passat a la manifestació ni enguany a la via catalana pel federalisme. Des de Convergència demanen no especular cada dia sobre quina ha de ser la pregunta, mentre que des d'Esquerra no volen que el consens acabi jugant en contra. Escoltem Lluís Coromines i Anna Simó. Fer una crida a la calma i també a la responsabilitat i a fer política. I per tant això en aquest moment ens sembla que és incompatible amb el que ha passat aquests dies. És un gran error especular cada dia sobre el contingut de la pregunta. El consens no ha de ser l'excusa o el motiu per una cerimònia de la confusió pel que fa a la pregunta. I que en nom del consens volem fer un cavall i acabéssim fent un dromedari,
doncs seria un mal favor al procés que s'està vivint. Just ahir, la CUP va presentar una moció al Parlament que instava a convocar un referèndum unilateral en el cas que el govern espanyol no permeti la consulta, amb una pregunta clara sobre la independència. Convergència i Unió hi va votar en contra, criticant que la moció no tocava, recuperant l'Això no toca, i que perjudicava el procés. Els polítics cal que no maregin la perdiu i no facin debats públics estèrils i inútils sobre aquesta qüestió tan determinant, i els partits que no s'han definit ho han de fer com abans millor. Anem a resumir en quin punt ens trobem. Amb Rajoy i el PSOE enrocats en contra de la consulta, s'haurà d'optar amb molta seguretat per l'única via que no depèn directament de la voluntat política de l'estat espanyol, la llei catalana de consultes per via no referendària, que és en tramitació al Parlament. En aquest cas, la decisió de quina ha de ser la pregunta seria de la Generalitat i no de l'Estat. Hauria de tenir el màxim suport del Parlament. Seria desitjable i important que hi hagués consens entre les formacions que defensen el dret a decidir. La majoria vol una pregunta clara amb una resposta explícita. En el document lliurat al govern a l'estiu, el Consell Assessor per la Transició Nacional es decanta per una pregunta única i directa sobre el vot favorable o no que Catalunya esdevingui un estat independent, similar a la pregunta del referèndum escocès, en aquest cas acordada amb Londres, que es farà el 18 de setembre del 2014. La pregunta serà: Escòcia hauria de ser un país independent? Bé, doncs perquè fa als partits de casa nostra, Esquerra i la CUP aposten per una pregunta clara sobre la independència. Vostè creu que Catalunya hauria de ser un estat independent, sí o no? O també, voleu que Catalunya sigui un estat independent, sí o no? Convergència Democràtica aposta per l'estat propi, com diu el programa electoral, entenent que estat propi és independència. Sota el meu punt de vista, queda una pregunta una mica ambigua. Podria ser, per exemple, vol que Catalunya sigui un estat propi, sí o no? Unió Democràtica no s'acaba de definir. Se senten còmodes amb estat propi, ja que ho diu el programa electoral, però per Unió, estat propi no ha de ser sinònim d'independència. Duran i Lleida encara espera una oferta de l'estat espanyol per poder preguntar sobre un nou estatus de Catalunya dins Espanya proper a la Confederació. Iniciativa tampoc s'acaba de definir. Possiblement també defensaria una pregunta clara amb dues respostes. Es podria sentir còmode amb el concepte estat propi, però deixant sempre la porta oberta a federar-se o confederar-se posteriorment amb Espanya. El Partit dels Socialistes, per començar, no defensarà una consulta que no sigui pactada amb l'Estat. Per tant, la seva defensa del dret a decidir és limitada. I pel que fa a la pregunta, sembla clar que no estarien d'acord en una pregunta sobre independència sí o independència no. Jo no em veig capaç d'explicar quina és la seva proposta, però farem una cosa per tal d'aclarir-ho o acabar de complicar-ho. Fa 2 setmanes, el portaveu dels socialistes al Parlament, Maurici Lucena, contestava això al test d'aquest programa sobre quina hauria de ser la pregunta de la consulta. Té diverses possibilitats. No crec que hi hagi un format únic que, diguem-ne, satisfagui les aspiracions de tots els partits polítics i que sigui just en els termes que es planteja, és a dir, que doni, diguem-ne, un bon reflexe a les opinions divergents que hi ha entorn a un tema tan essencial com és la independència de Catalunya. I, per tant, com que aquest és un debat que hem de tenir, els socialistes el que de moment diem és que ens agradaria que una de les coses que es preguntés és sobre el desig dels catalans de fer una reforma profunda de la Constitució en sentit federal perquè seguíssim junts Catalunya i la resta d'Espanya, però en millors condicions. Imagino que ara us ha quedat molt més clara la pregunta que vol fer el Partit dels Socialistes. Pel que fa a la data, semblava que el 14 de setembre del 2014 podria ser la millor, després de les europees i abans del referèndum escocès. Dimecres, però, la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, afirmava que en un escenari de poca col·laboració amb l'Estat, que tot fa preveure que serà així, hi hauria complicacions tècniques i logístiques que farien que no es pogués celebrar abans de l'octubre del 2014. Des d'Esquerra Republicana demanen fer-la com abans millor i que la decisió es prengui per motius polítics i no logístics. Escoltem què deien ahir sobre aquesta qüestió el conseller de la Presidència, Francesc Homs, i la secretària general d'Esquerra, Marta Rovira.
totes les consideracions de tipus més tècnic, de tipus més d'oportunitat, doncs són a tenir en compte, evidentment, però la decisió final, com reitero, va dir ahir la mateixa vicepresidenta del Govern de la Generalitat, doncs la prendrem entre tots el mes de desembre. Fins aleshores, doncs, vaja, des del punt de vista del contingut, de la pregunta i de la data, doncs ens haurem d'esperar. Hi haurà un acord polític, perquè estem a punt de tenir aquest acord polític. I les qüestions logístiques no ens faran complicar l'acord polític. N'estic absolutament convençuda. Fa 30 anys que votem i que exercim la democràcia. Fer un procés electoral una altra vegada no costarà gaire. Dèiem abans que tot fa preveure que l'Estat no vulgui pactar una consulta. Per si hi havia algun dubte, aquesta setmana al Senat, Rajoy ho ha tornat a deixar clar, responent aquest cop una pregunta a l'expresident Montilla. La soberanía nacional no es negociable. El Gobierno y usted como presidente han actuado ignorando o minimizando el problema existente. Señor presidente, ¿qué iniciativas políticas desarrollará usted y el Gobierno que preside para abordar este problema? Hay instrumentos en la legislación vigente para plantear reformas. Mi posición será la que usted conoce, será una posición de diálogo, pero hay algunos temas sobre los cuales a mí como presidente del Gobierno no se me puede pedir que ceda en mis planteamientos, porque el artículo 1, el artículo 2 de la Constitución, España y la soberanía nacional, para mí, no son negociables. Y para usted estoy seguro de que tampoco. Hay que plantear una reforma de la Constitución para dar satisfacción a alguien que no se va a sentir satisfecho con esa reforma de la Constitución es un enorme error. Yo, desde luego, no lo haré. Gracias. A part de consensuar la data i la pregunta de la consulta, un altre front obert que tenen els partits polítics catalans és com han d'afrontar les eleccions europees del mes de maig. Esquerra Republicana ha d'entrar al govern i presentar-se amb Convergència i Unió? O s'ha de quedar a fora i presentar-se a les europees amb Bildu? Seran importants aquestes eleccions pel procés? Des de molts àmbits de la societat civil catalana, entre els que s'hi compten l'Assemblea Nacional Catalana, l'Associació de Municipis per la Independència o el Cercle Català de Negocis, es demana una llista unitària independentista o, com a mínim, a favor del dret a decidir. També ho reclamava aquesta setmana el conseller de Cultura, Ferran Mascarell. Seria bo que en aquestes eleccions europees Catalunya s'expressés amb una veu el més unitària possible. I sempre he pensat que seria bo per aquelles mateixes raons que dèiem fa una estona. De cara a la pròpia societat catalana, la unitat és un bon indicador. La gent ens agrada i volem la màxima unitat política. I de cara a la pròpia Europa també. Arribem ara a la dada d'avui. Recuperem un titular de fa pocs mesos, just abans de l'estiu, del periòdico. La Guardiola de les pensions pagarà un altre cop l'extra de les jubilacions. El Fons de Reserva de la Seguretat Social pagarà les jubilacions del juliol i la paga extra dels 9 milions de pensionistes. L'import que s'utilitzarà puja a 3.500 milions d'euros. Serà la tercera vegada que el govern espanyol recorre a aquest fons davant un saldo de tresoreria negatiu. Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis, ens explica que si ens quedem a Espanya, d'aquí a 5 anys ja no quedarà fons de pensions. Quina és la situació del fons de reserva de les pensions de la Seguretat Social a Espanya? Doncs que es va constituir l'any 2000 perquè en èpoques de bonança econòmica es pogués estalviar uns diners per si algun dia feia falta i, evidentment, des del 2008 Espanya ha entrat en una recessió de la que encara no se'n surt. Què està passant? Doncs que aquests diners que es van estalviar i dels que Catalunya ha aportat pràcticament el 29% del total, o sigui, el doble respecte a la població que som, doncs aquests diners el reino espanyol els ha anat retirant de la caixa i els ha substituït per deute espanyola. Llavors, en aquests moments, en el fons de reserva, que en el seu moment, en el 2010, eren 64.000 milions, doncs han anat retirant i en aquests últims 2 anys i escaig han retirat, no sé si aproximadament uns 20.000 milions o no arriba, però estem parlant que en l'últim any ja estan anunciant que en trauran 11.000 milions més. És a dir, degut a la situació econòmica que li passa a Espanya pel seu model que no funciona, en 5 anys el buidaran, diguéssim, al fons. Això no ha de preocupar excessivament els pensionistes, perquè les pensions sempre es paguen amb la gent que està treballant, o sigui, amb els anys potser hi haurà menys gent o es cobrarà menys, perquè el que està passant és que a Espanya s'està empobrint.
No deixaran de cobrar, però cobraran menys. O sigui, tot apunta a que l'empobriment a Espanya es generalitzarà en els propers 5 anys. Les últimes dades del Fons Monetari Internacional apunten en aquesta direcció. Apunten que el 2018 tindrem un 25% d'atur. Haurem baixat 2 punts en 5 anys. Per aquí és impossible anar bé de cap manera. Per altra banda, si Catalunya pogués tenir el seu propi estat, el nostre model econòmic és més d'èxit. Nosaltres sí que podem, com hem demostrat amb les exportacions, el turisme, la recerca, etc., millorar l'escenari econòmic, el qual vol dir que podem aguantar el cop d'aquesta recessió econòmica i sortir cap amunt i pagar bé les pensions. Doncs després de la dada és el moment de recordar les vies de contacte amb el programa. Podeu comentar el que vulgueu sobre el programa i l'actualitat del procés independentista a Twitter. El nostre perfil és @escrivint i l'etiqueta o hashtag del programa és coixinet escrivint la independència. També podeu dir la vostra al Facebook i al correu electrònic escrivintlaindependència@canalcatalà.cat. Entre tots els comentaris, cada setmana regalem una samarreta. La de la setmana passada és per la Manuela, que ens ha enviat un correu electrònic on ens diu que qualsevol pregunta que no sigui clarament sobre la independència de Catalunya i es pugui respondre amb un sí o un no serà una estafa al dret a decidir i al conjunt de la societat catalana. I aquesta setmana regalarem aquesta samarreta. La veieu aquí, pa amb tomàquet, una samarreta també de productes de la terra, i, com sempre, la recomanació del programa, productesdelaterra.cat, la botiga de referència a la xarxa de marxandatge i productes dels països catalans, amb gairebé 10 anys de bagatge. Té més de 7.000 referències, samarretes, jerseis, jaquetes, complements com adhesius, pins, xapes, clauers i una amplíssima oferta de productes culturals, pel·lícules en català, música, llibres... Fins i tot hi podeu trobar entrades per festivals, concerts i esdeveniments culturals arreu dels països catalans. Allò que us costi trobar les botigues físiques o grans magatzems ho podeu trobar a www.productesdelaterra.cat. Feu la comanda còmodament des de casa i en 24 hores us arribarà. I ara també podeu visitar la nova botiga de Productes de la Terra a Mataró, al carrer Sant Benet 58, i properament també n'obriran una a Barcelona, a la plaça de la Vila de Gràcia. I al llarg d'aquesta temporada regalem cada setmana una targeta SIM amb 10 euros de saldo cortesia de Mobilcat, un nou operador de telefonia català. Només heu de contestar una pregunta senzilla, o no tan senzilla: el diàleg entre Mas i Rajoy arribarà a bon port? Ho podeu fer a través de Twitter, Facebook o correu electrònic. Cada setmana escollirem una de les respostes i el guanyador rebrà la seva targeta SIM amb 10 euros de saldo de Mobilcat. Avui la targeta SIM se l'emporta el Pere Garriga, que diu que el diàleg no arribarà a bon port, però que a la llarga Catalunya sí. I recordeu que entre tots els que contesteu aquesta pregunta, al desembre n'escollirem un que s'emportarà també una tauleta de 7 polzades per cortesia de Mobilcat, un nou operador que aposta decididament per una telefonia mòbil catalana, amb les mateixes o fins i tot millors tarifes que altres operadors. En aquests temps difícils que vivim, Mobilcat et permet controlar la despesa i estalviar, ja que surt al mercat en format prepagament. No gastaràs mai més del que hagis decidit. Mobilcat dona tots els serveis que ofereix qualsevol altre operador amb l'avantatge que no et faran pagar mai cap penalització, ja que no hi ha un contracte que t'hi lligui. Únicament el saldo que tu decideixis posar a la teva targeta SIM. Entreu a la pàgina web www.mobilcat.cat o truqueu al telèfon 900 804 740 i feu la prova. Amb Mobilcat ens hi entendrem perquè parlem el mateix idioma. I ara marxem a Bellvís, al Pla d'Urgell, on hem parlat amb el seu alcalde, Francesc Fabregat, del procés independentista. Entre d'altres coses, té molt clara quina ha de ser la pregunta del referèndum. Sí, el que està clar és que l'independentisme, tant a Bellvís com a la comarca, no és nou, no és d'ara. Històricament, tant la comarca com aquí el municipi, els partits majoritaris sempre ha sigut Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Socialistes també i PP molt residual, pràcticament inexistent. A molts municipis ja no fan ni llistes. El procés que s'està vivint ara s'està enfocant de diferents branques. Una, per exemple, des de la societat civil, que és el que es veu més, és el que s'impulsa més i precisament a través de l'Assemblea Nacional. Després, a través de l'Associació de Municipis,
que és una referència del món local, o sigui, les administracions també es volquen amb aquest procés, els càrrecs electes, tant dels municipis com de les comarques, com també de les diputacions. I, a més, també hi ha des del Cercle Català de Negocis, des del món de l'esport amb el tema de les seleccions catalanes. O sigui, això vol dir que pràcticament des de tots els punts vius de Catalunya s'està espenyent aquest procés d'una manera transversal i d'una manera pràcticament, diria que unitària. Si el motiu de voler la independència només fos purament sentimental, podríem dir que hi ha una sèrie de gent que tota la vida han volgut que Catalunya tingués més llibertat, que fos més lliure, però de totes maneres és que ja no es tracta només de sentiments, es tracta també d'economia, que, clar, a veure, els votants del PP, per exemple, també els ja estan traient uns diners del seu treball que va no sé a on i no es queda aquí, no? Llavors dius, bueno, si una persona està disposada a que aquests diners seus marxen i no tornen, bueno, no sé que hauria de votar al referèndum, no? Però és que, a més, a part del sentimental i a part dels econòmics, hi ha la dignitat. O sigui, és que qualsevol català que sin al ministre Wert dient és que tenemos que españolizar a los niños catalanes, és que llavors ja no es tracta ja ni de sentiments nostàlgics ni de caler, és que es tracta només i purament de dignitat. Aquest tema de les banderes és complex perquè afecta molt directament els sentiments dels vilatans. A veure, nosaltres pensem que cada ajuntament ha de poder decidir quin tipus d'ensenyes exposa, no? Si un ajuntament considera que ha de penjar la bandera espanyola, doncs la pot penjar tranquil·lament, ningú li dirà res, no? Però si un altre ajuntament considera que no cal, perquè la majoria de gent interpreta que no cal que hi sigui, doncs nosaltres pensem que això hauria de poder ser una decisió que no s'hi hauria d'immiscuir ningú, no? I després també un dels acords de ple que vam aprovar també per unanimitat va ser declarar el municipi territori lliure i sobirà. Tant l'adhesió a l'AMI com la de declarar territori lliure i sobirà, el municipi va estar per unanimitat de tots els regidors. I això és important de remarcar-ho. La pregunta ha de ser clara i s'ha de poder contestar amb un sí o amb un no. I una de les possibles preguntes podria ser per això, de si es vol que Catalunya sigui un nou estat d'Europa, etc. Això podria ser una pregunta, però una altra de molt clara també podria ser: vostè vol marxar d'Espanya, sí o no? I ja està, i llavors federalistes, terceres vies, quartes, quintes vies, històries que van sortint. A veure, tu vols estar en Espanya o no vols estar en Espanya? Sí o no? Doncs vota que sí o vota que no, perquè és que al final s'ha de poder resoldre amb això, amb un sí o amb un no, clar i català, que es diu. Després de les paraules de Francesc Fabregat, alcalde de Bellvís, recuperem un moment televisiu relacionat amb el procés independentista. Fa pocs dies, TV3 va emetre a l'espai 30 minuts el reportatge El dilema d'Escòcia, produït per la cadena Arte. Un magnífic reportatge que us recomano que reviseu complet, però que nosaltres us hem recollit alguna de les intervencions on molts catalans s'hi poden veure reflectits. Ens trobem davant d'un esdeveniment importantíssim i d'una gran significació històrica. Si aconseguim presentar els nostres drets, reivindicar el futur del nostre país i fer entendre que Escòcia pot arribar a ser un interlocutor privilegiat mobilitzant el nostre talent humà, guanyarem el referèndum. Independència no és sinònim d'amputació. No es tracta d'aïllar Escòcia del Regne Unit. Del que es tracta és de fer tornar aquí, al nostre Parlament, el poder de decisió en el terreny polític, social i econòmic. De fet, ens governa Londres, però nosaltres tenim un Parlament propi. A més, hi ha una gran diferència política entre els dos parlaments. A mi m'agrada ser britànic i escocès alhora. Per això, quan sento els partidaris
del sí, no veig que hi tenim a guanyar. De moment, tot això és xerrameca política per mi, i fins que no senti un argument que em convenci, em mantindré en el no. No crec pas que perdem un tros del nostre país. Al contrari, guanyarem un veí, perquè un nou soci comercial afavoriria la competència. Escòcia només podrà anar millor amb la independència. El que ens anirà millor serà decidir la nostra política. És molt difícil de dir. Jo sóc anglès, per exemple. Per algunes coses, la independència pot estar bé, i per a d'altres no. Em sembla que encara hi ha molts indecisos. Sigui com sigui, és apassionant. Sí, volem ser lliures. Volem un govern que es preocupi per nosaltres, que actuï d'acord amb les nostres necessitats. Per això reivindiquem la independència. Doncs aquí heu pogut veure algunes de les opinions que hi havia en aquest reportatge, el dilema d'Escòcia, que va passar al programa 30 minuts de TV3. I nosaltres continuem aquí al plató, avui amb el president de l'Associació de Municipis per la Independència i alcalde de Vic, Josep Maria Vila de Badal. Moltíssimes gràcies per visitar el programa. De res, bona nit. Parlarem de l'AMI, parlarem del procés, d'alguns temes d'actualitat, però m'agradaria començar, ara veiem aquestes imatges d'Escòcia, on jo m'hi sento molt identificat, però clar, també sento una enveja sana important, perquè ells ja tenen data, tenen pregunta de la consulta i a més ho tenen acordat amb Londres. En canvi, aquí no em vull posar negatiu, però no tenim data, no tenim pregunta i difícilment s'acordarà amb l'estat espanyol. Potser aquesta l'enveja és per això, que ells tenen un estat democràtic, clarament democràtic, que accepta que una nació que forma part del seu estat es manifesti lliurement. I nosaltres no tenim aquesta situació, tota vegada que sí que els catalans voldríem i el nostre govern voldria fer aquesta data i fer aquesta consulta per posar-hi aquesta data. Jo penso que enveja sana, però també tenim altres avantatges que ells no tenen. Nosaltres tenim una gran majoria, segons l'enquesta de l'AMI, una gran majoria que va dir que sí, que votaria que sí, 58%, amb una enquesta de 3.000 encastats, que és moltíssim, i ells, en canvi, estan encara intentant augmentar el número d'independentistes que el dia que facin la consulta diguin que sí. Bé, doncs hi ha situacions diferents. L'altre dia vaig estar fa pocs dies al País Basc, i ells també ens tenien molta enveja. Fa un temps nosaltres envejàvem els bascos perquè tenien més sobirania, tenien el tema del concert econòmic, la capacitat d'autogovern en tant que gestionen els seus impostos, i ara ells tenen una sana enveja de dir, home, heu fet un pas de gegant, heu tirat endavant un procés popular des de la societat civil cap a la independència. Bé, estem com estem. La gran avantatge de Catalunya, la gran avantatge que tenim els catalans, és que tot Catalunya i la majoria dels catalans en aquests moments vol aquest procés. El 82% vol el referèndum, vol manifestar la seva opinió lliurement, i del 100%, el 58% vol la independència de Catalunya. Són dades d'aquesta macroenquesta sobre el suport a la independència que vau presentar la setmana passada. Exacte. I això que dèiem, a Escòcia em sembla que el sí es mou al voltant del 30%, per tant tenen els independentistes aquest problema, tenen una feina important, però en canvi aquí, que no tenim pregunta de moment ni data ni acord possible amb l'estat espanyol, sí que tenim una majoria que vol la independència. Però creu-me que és millor tenir la majoria que la data. És més important això, no? Sí, perquè això és el fonament. Al final haurà de dir el poble si vol o no vol. I si ho vol, ho farà. Encara que no ho haguessin els seus polítics, ho faríem igual, perquè el poble ho vol. I un dia o altre el poble dirà, prou, s'ha acabat, i si convé sortir al carrer, sortiran una altra vegada al carrer, i diran, volem això, i al final s'ha de fer. Jo crec que tampoc es pot ser tan autista des del món de la política i dir, encara que diguin que sí, són 1,5 milió, 2 milions, n'hi ha aquests que deien, els ausents, els que no parlen, la majoria silenciosa famosa, tothom es pot enredar com ell vulgui, però la realitat és una, que és que la majoria del poble de Catalunya, segons aquella enquesta, són 3 milions, que és una xifra molt important, 3 milions de catalans que votarien que sí, que això és una barbaritat. El que passa és que ara arriba una mica l'hora de la veritat, sobretot de la política. La societat civil s'ha mogut molt. 11 de setembre de 2012, gran manifestació. Ara via catalana, des dels ajuntaments, des de l'AMI, 677, em sembla que són ajuntaments, que després cal sumar també ens locals, consells comarcals. Però ara és el moment que el Parlament pacti amb un consens, com més gran millor, una pregunta i una data, i això ha de ser abans d'acabar l'any. Sí, el que ha de fer el Parlament i el govern és fer cas al poble. I dir una data i una pregunta que vol el poble. I ara no maregem la perdiu, si m'ho permets així de col·loquialment,
i no comencem a buscar excuses de mal pagador i buscar preguntes alternatives i qüestions que com més gent millor, com més hi seguem millor. I hem de seguir el màxim possible de gent possible, de polítics, en aquest cas, possible, o de grups parlamentaris possible, però clarament a favor de la independència. Els que no estan clarament a favor de la independència, que es posin en un altre bloc, alguns en dirien tercera via, els altres en diran del no. Però la situació necessita clarament un grup de polítics i de partits polítics i de grups parlamentaris i municipals i municipis que diguin clarament a favor de la independència. Quan van fer l'AMI, van fer municipis per la independència, no van dir municipis per l'autodeterminació, com es va plantejar. Diu, no, siguem clars d'una vegada, toquem ja la veritat. Què vol el poble? Independència, perquè a les manifestacions la gent demana independència, no demana ni autogovern, ni tercera via, ni federalisme. Estat propi. Tampoc ho demanen independència, que seria un estat propi seria independent i per tant seria el mateix. Doncs home, doncs fem això. Fem el que diu la gent, i fem una pregunta clara i els que volen l'independència de Catalunya que es posin junts i treballin per això. És que si no, no ens en sortirem, perquè si anem aquí, doncs ara sortint terceres vies i federalismes, situacions impossibles, que ja ho ha demostrat la història, si és que no ho dic jo, ho diu la història, ho sap tothom, això. Impossibles. La tercera via d'en Duran. 30 anys que porta governant a Unió Democràtica de Catalunya. Està implicat amb els governs de la Generalitat tota la seva vida. Què ha aconseguit amb aquesta via de la federació o de la confederació que diu ell? Bueno, està esperant... Doncs no passarà res, perquè ja li diu ahir... Ahir li va dir el Rajoy, o abans d'ahir, no sé on va dir-ho, que era abans d'ahir, doncs va dir, escolta, jo no canvio la Constitució perquè no vull un estat federal. No el canvio. Què més volen? Què més han de sentir? Els socialistes han dit que era impossible la independència, o que no podia fer-se res. Bueno, esclar, dius, doncs nois, si declarem la independència de Catalunya, és viable aconseguir un estat propi. Això es pot fer. Ho ha fet altres nacions. Aconseguir una federació amb un estat que no és federalista, això sí que ho trobo encara molt més complicat i realment jo diria que no és viable. No ho ha estat durant 130 anys, tampoc ho és ara. Pregunta, dia d'anar a votar per aquesta pregunta i punto. I si no, el poble seguirà treballant i apretarà. O sigui, si ens trobem en una situació que això es va complicant, els polítics no fan la seva feina i a finals d'any no tenim data i pregunta, o tenim una pregunta d'aquestes una mica estranyes? Els municipis per la independència treballem perquè això no passi. I treballem al costat de l'Assemblea Nacional, d'Òmnium Cultural i totes les altres entitats, que n'hi ha moltes que treballen per aquesta qüestió de la independència. Per tant, nosaltres sabem perquè això no passi. Si passa això, doncs haurem de veure què passa, no? Però crec que no ha de passar. Crec que hi haurà seny al final i es faran les coses com s'han de fer, escoltant el poble, que és el que demana el poble, sobretot perquè és que si no fem les coses ben fetes, acabarem un procés i si al final d'aquest procés no hi ha un sí o un no clar, si no hi ha una solució clara que no es pugui interpretar, si es pot interpretar, quedarem al mateix punt de sortida, i això sí que és desesperant. Estarem encallats encara. Tornarem a començar al principi, què vol dir aquesta votació, que jo que interpreto que tothom haurà guanyat la consulta, i llavors això serà encara pitjor. Doncs home, hem de treballar pel país, pel nostre país, per Catalunya i perquè la història s'escrigui com Déu mana. Parlaves del Duran i Lleida, abans que acabem l'entrevista vull recuperar una mica tema. Duran i Lleida, Unió. Va junt, això, realment? No, jo crec que Unió, en aquest moment sí, clarament és Unió i Duran Lleida. Ell ha aconseguit un gran nombre, majoria de militants que l'apoyen la seva posició política, el seu pensament, totalment digne i normal, i per tant ell governa el partit, per tant la Unió és això. Unió no era la Unió d'ara, però ara és la que és. Per tant, no hi ha cap problema. Però en el moment que s'hagin de posicionar per fer una pregunta clara, com la que estàvem dient, si Duran i Lleida no està disposat, Duran va dir també, em sembla entendre, jo no vaig poder escoltar amb en Cuní, va dir que si no hi havia tercera via, que ell pensaria o deixar la política o treballar per l'independentisme o per Catalunya. Va dir unes paraules o amb el govern actual, pel procés actual. No sé com va dir exactament, però venia a dir que potser treballar per l'independentisme. Jo crec que ojalà passi això. Podria ser, no? Espero que sí. Sempre Unió ha estat un partit on hi ha independentistes des del seu naixement, clarament en majoria, als seus inicis, i els seus fundadors avui dia estarien al davant del procés per aconseguir l'estat propi, independent. No és així en aquests moments, però es pot produir en qualsevol moment. Jo m'encantaria, ja sempre ho dic, jo convido
a Unió Democràtica que s'afegeixi a les files dels independentistes, que treballi per la nació catalana tal com ha fet durant molts anys, durant la República, durant el franquisme, i ara en aquests moments que el poble, la gran majoria del poble, vol la seva independència, que treballi amb el poble tal com volien els seus fundadors. Un altre tema que també té molt a veure amb els partits polítics són les eleccions europees. Aquestes eleccions europees, hi ha molta gent, sobretot des de la societat civil, des de l'AMI em sembla que també ho reclameu, des de l'Assemblea Nacional, el Cercle Català de Negocis, des de diferents àmbits es demana que hi hagi també en aquestes eleccions europees, que són el mes de maig, una unitat dels partits polítics, o almenys una unitat de l'independentisme, o com a mínim, del dret a decidir, per fer també un cop de puny a la taula a nivell internacional, tenint en compte que aquí Rajoy ni PSOE ens escolten gaire. Com ho veus? Què s'hauria de fer? Perquè Esquerra Republicana sembla que potser aposta per anar amb Bildu, llavors Convergència amb el PNB. No haurien d'anar Convergència i Esquerra junts? Jo crec que no és el moment d'anar, sí o no, no és el moment d'anar amb partits del País Basc, nacionalistes del País Basc, que hi van fantàstic, però no és aquesta l'opció ara, d'anar amb gallecs, tots els que tenim nacions sense estat d'Espanya unint-nos per anar a Europa, no és el moment, és el moment de la via catalana. Vam fer una via catalana al setembre, això deu fer un mes i mig, no? Encara una mica més, no sé gaire més, no? I va ser un gran èxit, i va parlar el poble, i tots els polítics estan agafats de les mans, dels diferents partits aquests, junts, aquell dia cridant independència. Tots van cridar independència. Ningú va dir no, independència, no, ara jo vull no sé què. No, tots van cridar independència amb el poble. Doncs home, apliquem-ho. Apliquem-ho a les eleccions futures, apliquem aquesta unitat que necessita el poble per tirar endavant, que el poble ja fa, que necessita els partits polítics per fer cas al poble, per tirar endavant aquesta proposta de la via catalana, anar cap a la independència junts. Junts ho aconseguirem, separats no. Doncs home, jo crec que és un moment oportú, que és immediat, que són les eleccions europees, perquè fem la via catalana, presentem la via catalana als europeus. Que vingui el PNB i vingui Bildu, doncs fantàstic. Que si hi ha un no ve l'altre, és el seu problema. No és el nostre problema en aquests moments, és el problema del País Basc. El problema de Catalunya és un. I és aquesta unitat, i la via catalana és això, és unitat, tots junts a favor de la independència, cap a la independència. Doncs home, fem una candidatura de la via catalana. Deixem-nos de Convergència i Unió, Esquerra Republicana i de no sé qui més, no fem més tàctica política. Deixem-nos de dir històries. Però quan dius candidatura de la via catalana, vols dir... Doncs amb gent de la via catalana, i si volen polítics també, que van anar a la via catalana, que vulguin la independència. Això vull dir, això. No cal qui... No vull pensar... Diu, no, la Carme Forcadell no, perquè ha de fer la feina que fa. I la fa molt bé, i la necessitem que presideixi l'Assemblea Nacional, i tan sols això, que és essencial, importantíssim. Però fer una llista unitària, que no hauria per què ser Convergència més Esquerra, sinó una llista unitària, que s'hi sumi qui sigui. I que tingui el nom a les sigles de Convergència, Esquerra i CUP, i qui vulgui posar-los-hi, que els hi posi. Que tinguem diputats de la via catalana que vagin a Europa a explicar el que és la via catalana, que és l'esperit de Catalunya, que és la unitat a favor de la independència. Crec que això és molt important. Jo demano aquesta generalitat. Esquerra Republicana, quan ja ho demana, van a una unitària entre els dos partits. Home, Esquerra Republicana, sisplau, digues que sí ja. No maregem més. Perquè si hi ha confiança, si no hi ha confiança, si no... Escolteu, anem junts, els catalans, a Europa a explicar el projecte de Catalunya. Que serem només 5? Bueno, però som 5 junts, que anem junts, i si 5 poden cridar molt, i es poden fer sentir molt, i si són treballadors més, no? I com que nosaltres som gent treballadora normalment, doncs els catalans ens podem fer sentir Europa, i aquest procés, doncs, escolta, tindrà uns grans defensors. A més, l'any que ve és estratègic, el 14, això es produirà el maig del 14, vull dir que és molt estratègic que tinguem allà diputats, independentistes, i a més si són de la societat civil, encara és més creïble. Són gent que encara no estan contaminats per partits polítics o per la política, són gent de Catalunya. Perquè en les eleccions europees habitualment hi ha baixa participació, la gent li fa una certa mandra, és una mica euroscèptics. Si presentem la via catalana, llavors sí que hi hauria possiblement... Podem demostrar a Catalunya això li interessa, que és la via catalana, que hi ha participació... I per Europa també. I per Europa, sí. Escolteu, això és un tema important. Molt bé. Un altre tema seria el moviment demòcrata català, que m'agradaria que m'expliquessis una mica... Sí, això ha sorprès una mica a tothom, no? Què és i quins objectius té, no? Bé, resultes de l'anàlisi del final d'una sèrie de gent que vam deixar Unió Democràtica de Catalunya fa ara un any, més o menys un any. Doncs va sortir un grup de gent d'aquesta que diuen volem seguir la política, però tampoc volem entrar a altres partits polítics, ens agradaria fer alguna cosa, què fem, què no fem, i amb neguit, amb ganes de fer política. I em van cridar i vam anar també una mica per agrair-nos entre tots la feina feta dintre del Congrés d'Unió, que vam perdre, però vam perdre crec que dignament, no? Però que el partit no va permetre que seguissin fent política interna, però demà van marxar.
doncs nosaltres vam dir, alguns quants van dir fem alguna cosa, no? I els vaig dir, home, doncs fem un moviment polític, no fem un partit polític, ja n'hi ha de partits polítics. I ja en sortiran de nous, amb la nova etapa del naixement del nou estat català, doncs ja hi haurà oportunitat d'apuntar-se a noves idees, a noves maneres de fer política, no? Fer un moviment polític que vol dir que és fer política sense anar a governar, sense tenir ambició d'ocupar càrrecs públics, no? Des de fora del Parlament, des de fora de tot arreu. Cadascú individualment, dins d'aquest moviment, pot tenir la seva aposta personal i presentar-se en un ajuntament o presentar-se amb qui vulgui, lògicament, igual que poden venir a militar, com que és un moviment, militants d'altres partits polítics, no tanquem la porta a ningú, no? Però és un moviment que ha de jugar també un paper important ara en aquest procés? Bueno, aquest moviment és clarament independentista i es declara de pensament humanista i socialment just, i per tant defineix un tipus de gent que en aquests moments es troben bé en aquest moviment, però clarament independentista, o sigui, en aquests moments vol apoyar aquest procés, no? Ja van fer des d'aquest moviment aquesta proposta de fer aquesta llista unitària i van fer una sèrie de coses. Ara s'està movent la gent i hi ha gent que s'hi van adherint i van entrant i farem una trobada al finals de gener on definirem polítiques més sectorials, tipus congrés, perquè s'entengui, obert a tothom, lògicament, aquí no hi ha números de res, i per tant es anirà definint una mica les polítiques que vol fer aquest moviment, no? Anem a defensar també des d'aquest moviment, hi ha una gran sensibilitat, perquè hi ha gent molt de l'interior de Catalunya, defensar que tingui veu a Catalunya en aquesta construcció del nou estat català, també la gent de l'interior de Catalunya, no? Que som minoria, que no estem a l'àrea metropolitana i que també tenim les necessitats a tots els àmbits de política, no només les rurals, sinó també les educatives, les sanitàries, les de transport, etc. Doncs també tenim les nostres necessitats i hem de tenir la nostra veu en aquest sentit. Doncs també vol ser una mica un representant, un altaveu d'aquesta gent, d'aquests petits municipis, de la gent de pagès, dels petits pobles, de pobles de 200, 300 i 400 habitants, que per arreu de Catalunya, que n'hi ha molts, doncs que també tinguin un lloc per trobar-s'hi i per expressar les seves necessitats. I a partir d'aquí Déu dirà. Doncs veurem a veure com evoluciona això. Abans d'acabar, un petit apunt també de l'Associació de Municipis per la Independència. Sobretot m'interessa també aquesta persecució que des de pràcticament fa més d'un any tenim a la Llanos de Luna ocupadíssima, perseguint ajuntaments que no porten la bandera espanyola, que es declaren territori lliure. Que paguem a l'AMI, que no sé quantes coses més. Nosaltres crec que en tenim 4 contenciosos a l'Ajuntament de Vic, n'hi ha uns que en tenen també 3 i 4, d'altres que no en tenen cap. És molt curiós, perquè n'hi ha uns que tenen contenciós, d'altres no en tenen, en funció no siguin quina vara de mediar, no? Però a més els està perdent, em sembla, la majoria de contenciosos, perquè clar, al final... Perd els sobirans i lliures. Quan s'han de quedar sobirans i lliures i els que van quedar moralment exclosos de la Constitució, aquests els està perdent, perquè és un acte de democràcia, de sobirania, només faltaria que el pla d'un ajuntament no es podria declarar el que vulgui, actes de declaració, de pensament, de posicionament polític, que no comporten actes jurídics ni actes administratius. Per tant, això som lliures de fer-ho, no? Això ho està perdent, lògicament. N'hi ha d'altres que no serà tan senzill, però jo crec que aquesta senyora s'hauria de treballar pel país, no perseguir ajuntaments d'aquesta manera que fa ella i anar creant despesa i problemes amb una cosa que no portarà enlloc. Perquè, en definitiva, ja sabem que la llei de banderes ella té raó, però la gent que no vol posar la bandera espanyola no la posa perquè el seu poble no la vol, i si el poble no la vol... Una gran majoria dels veïns del poble que no la vol. No s'hi ha identificat, no hi ha cap més problema, no és que ni la odin, ni la vulguin cremar, ni la vulguin... No és res contra la bandera, és que nosaltres ens sentim identificats amb la nostra bandera, que és una altra, que és la catalana, i aquesta és una posició purament sentimental i de pensament identitària. I ja està, i res més que això. I no hi ha cap greuge contra la nació espanyola, tot el contrari, això no ho voldria de cap de les maneres, no anem ni contra la nació espanyola ni contra els seus símbols. Anem a fora dels nostres, pels seus no són els nostres, com igual que no posem ni la francesa, ni l'anglesa, ni l'alemana. Posem la catalana. I aquesta és la qüestió. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per visitar el programa. Espero que ens trobem d'aquí un parell de mesos, que tornis a visitar el programa i que ja estiguem en una altra part del procés, diguéssim, ja molt més avançats. Data, pregunta i la cosa ja mobilitzada. Aquest tema important solucionat. Moltes gràcies a tu. Perfecte, doncs ens veiem. Nosaltres continuem ara donant pas al test del programa. En aquest cas l'ha passat el secretari general de la UGT de Catalunya. Molt interessant les seves respostes, Josep Maria Álvarez. No us el perdeu. Jo crec que totes dues coses no han de ser incompatibles. S'ha de fer la consulta i la llei ha de respectar la voluntat dels ciutadans de Catalunya. L'èxit de la via catalana, l'èxit de la manifestació anterior, el fracàs de l'Estatut, crec que són elements claus en el procés en el que estem.
Bueno, tinc la sensació de que no serà fàcil, però en tot cas el president Rajoy hauria d'escoltar el poble de Catalunya, perquè el poble de Catalunya jo crec que està parlant alt i clar. Depèn com es porti a terme, pot generar crispació, és el que desitjarien alguns. Per això jo crec que no estem amb el procés cap a la independència, sinó que estem amb el procés cap al dret a decidir. Crec que el dret a decidir és un acte de sobirania prou potent com perquè la immensa majoria dels catalans i les catalanes es puguem sentir representats. En Espanya, des de fa molt de temps, i més que Espanya, la classe política instal·lada ens menysté i el tracte des del punt de vista fiscal, òbviament, és un tracte inacceptable per Catalunya. En absolut. Un país que produeix el 20% del producte interior brut d'Espanya, com és Catalunya, que la pensió mitja és la quarta amb el rànquing de les comunitats autònomes, vol dir que és un país que té assegurades les pensions plenament. Crec que seria el millor que ens podia passar a tots plegats. En aquests moments, la ciutadania de Catalunya ha donat suficients símptomes com perquè tothom treballi en aquesta direcció. La pregunta que sigui capaç de tenir més consens. Crec que els catalans faríem mal si ara ens dediquessin a discutir-nos per la pregunta o per la data de celebració de la consulta. Una vegada que tinguem assegurat que farem referèndum, crec que és un bon moment per anar amb una pregunta que pugui reflectir les diferents posicions que hi ha en aquests moments a casa nostra. No sé com es fan les eleccions plebiscitàries, és una incògnita important aquesta. Som en un camí sense retorn. Si no es treballa amb intel·ligència, amb un lideratge clar i amb uns objectius molt unitaris, podem estar en un carrer sense sortida. Entre l'autonomisme i la independència hi ha una ruptura amb l'actual model de relació amb Espanya, que vol dir que s'ha de fer a partir de l'acte de sobirania que és el dret a decidir. És evident que no. Alguns dirien que és majoritàriament catalanista, fins i tot alguns dirien que és majoritàriament nacionalista. Jo crec que el sindicalisme català és internacionalista, és de classe i està amb el sentiment d'un poble que està fart de ningunejos i que vol trobar el seu camí de futur. I ho podrà fer amb Espanya des d'una altra relació o el podrà fer de manera independent. Amb una Catalunya-Estat pot millorar o no, depèn. Depèn del que vulguem produir, de com el produirem, i amb això la clau és la investigació, és la innovació, és el desenvolupament, és la formació. Per fer les coses que fèiem, doncs tindrem el mateix sistema. Si volem fer altres coses, doncs, òbviament, haurem de millorar aquestes claus. Aquestes eren les respostes del secretari general de la UGT de Catalunya, Josep Maria Álvarez. Nosaltres ens acomiadem, com sempre, amb la recomanació d'un llibre relacionat amb el procés sobiranista. Una novetat d'aquest curs, Ser o no ser catalans. Aquesta és la qüestió, de l'actor Toni Albà. A partir del monòleg més famós del Teatre Universal, el de Hamlet de Shakespeare, Albà parla de la relació entre Catalunya i Espanya i la necessitat de la independència. Aquest monòleg existencialista li serveix per parlar de quin és el camí vital i col·lectiu que hem de seguir. És un llibre molt diferent als altres que hem recomanat. És un llibre escrit des dels sentiments. Albà no és ni politòleg, ni periodista, ni sociòleg, ni economista. Com diu el pròleg, us ho llegiré, són les primeres ratlles, diu: això que teniu a les mans és un llibre de política, però des del meu punt de vista de ciutadà interessat en les coses comunes que ens afecten a tots. Per tant, en parlo des de l'interès individual i col·lectiu, però ho faig sobretot des dels sentiments. Hi trobareu experiències, anècdotes i reflexions en un llibre que per sobre de tot és honest i entretingut. Nosaltres ens retrobem el proper divendres a les 11 de la nit escrivint la independència a Canal Català.